Què tal? Mireu, vaig explicar-vos el tema d'avui de matemàtiques, que és aplicació de lo que hem après dels percentatges. Si ahir vam dir que els percentatges és que si jo tinc 42, per exemple, pins de cada 100, 42 arbres de cada 100 són pins, jo tinc el 42% de pins. Però què passa si en lloc de tindre 100 arbres tinc 700? Doncs mireu, així està l'explicació. Diu, calcular un percentatge d'un número és el mateix que trobar la fracció corresponent d'aquest número, és a dir, el 38% de 700, que és, per exemple, si jo dic que tinc el 38% dels arbres que n'hi ha en un bosc, són pins. Quants arbres tinc en total? 700. Quants són pins? El 38%. Per tant, el 38% de 700 són pins. Això se calcula. Jo dic 38 centèsimes de 700, que és 38 per 700 i dividit per 100. I això de multiplicar-lo, que en aquest cas és multiplicar 38 per 7 i añadir els dos zeros, i després centèsimes, és a dir, després dividim per 100. N'hi ha un truc per a calcular això, però heu d'anar amb molt de cura. No us torneu bojos amb el truc que vaig explicar-vos, perquè no sempre funciona. Mireu, en aquest cas jo tinc 26.600 partit per 100, és a dir, dividit entre 100. Com jo tinc un número que acaba en zeros d'alt i un número que acaba en zeros baix, jo podria tatxar un zero de dalt, un zero de baix, un zero de dalt i un zero de baix. Per tant, me queda 266 entre 1, que és igual a 266. Per tant, com calcule els percentatges aquests? 6% de 50, doncs he de seguir el model, és a dir, 6 centèsimes de 100, de 50. Hauré de multiplicar 6 per 50, 6 per 50, que m'ha quedat fatal, i després l'ho he de dividir per 100. I així ja tinc el percentatge. Així el mateix. 15 per 80 i després he de dividir per 100. I així en tots. Per tant, això se gasta moltíssim per a tot tipus de problemes. Sobretot de rebaixes i d'impostos. És així. No n'hi ha més. Mireu, a veure si puc eixir d'ací. Acceptar. Vale. I ara estan els problemes, que diu, el 7. El 75% dels 88 socis d'un gimnàs hi van a la vesprada. Quants socis hi van a la vesprada? Doncs serà el 75% de 88. I per a fer això hem de gastar este mètode que hem après en l'exercici 6. En un teatre hi ha 300 butaques. El 20% són de llotja. Quantes butaques no són de llotja? Aquest problema se pot fer de dues formes, fixeu-vos. O calcule el 20% de 300 i després faig una resta, o primer faig la resta i després calcule el tant per cent de les butaques. En una escola hi ha 450 alumnes. Un 20% hi van en cotxe i un 70% amb autobús. Quants alumnes hi van en cotxe i amb autobús? Doncs el mateix. És a dir, 20% de 450 van en cotxe, 70% de 450 van en bus. I ara, Aurora ha comprat 40 pastissos i Pere 60. El 40% dels pastissos d'ambdós són de nata.
Quants pastissos de nata ha comprat cadascun? Doncs fixeu-vos, 40 pastissos són d'Aurora i el 40% d'aquests pastissos són de nata. I Pere, que ha comprat 60, doncs el 40% de 60 són de nata. I ahí està la resposta. Per tant, tot se fa mirant aquest model. Espero que us hagi resultat fàcil. Qualsevol dubte me pregunteu i un beset molt gran que ja apague el vídeo. Adeu!